Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB. Hola, benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la Gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Avui comencem una nova temporada. En aquesta nova temporada, al llarg dels propers episodis, coneixerem els diferents col·lectius que formen part de TMB i que fan possible la mobilitat ciutadana en transport públic a la ciutat de Barcelona i a tota la seva àrea metropolitana. Per això, en aquest primer episodi, parlarem amb un dels col·lectius més grans, amb el dels conductors i conductores de bus. Coneixerem com és el seu dia a dia, quina és la tasca que realitzen i moltes més curiositats del seu servei. Per això, avui arrenquem a la Casa Sonora de la Gent TMB amb els conductors i conductores de bus. Hola, Alicia, Faustino, què tal, com esteu? Molt bé, molt bé. Bé, vosaltres tots dos sou personal de bus, formeu part de TMB a Transports de Barcelona i ens anem a conèixer una mica més, amb més profunditat, de vosaltres dos. Faustino, tu portes més temps que l'Alicia a bus. Explica'ns, actualment, si no m'equivoco, estàs a la cotxera de Triangle. Efectivament. Explica'ns una miqueta, quan vas entrar a bus i per què vas decidir ser conductor? Jo vaig entrar a l'empresa en l'any 99. Vaig decidir ser conductor perquè un dia passejant pel carrer passava un autocar i anava amb la meva mare i li vaig dir, escolta, jo em tindria que treure el carnet d'això. I per entrar als autobusos de TMB, de Barcelona. I va ser així. Em vaig presentar el 97, no vaig tenir sort, el 98 tampoc, i a la tercera que va a la vençuda vaig poder entrar en aquesta empresa. Una empresa que ja el meu pare havia parlat amb un jubilat d'aquí de TMB i ell sempre li deia que sí, que el seu fill té que entrar aquí perquè és una molt bona empresa, és la millor empresa que hi ha al sector. I així va ser. I Alicia, per part teva, fa 2 anys que ets a bus. Com va ser que vas decidir convertir-te en conductora de bus? Bueno, és una mica surrealista, el meu cas. Jo estava amb unes amigues fent unes oposicions i tornant del dia de l'examen, aquestes amigues tenien el carnet ja de camió i tot, amb la seva empresa i tal. I tornant deien, a nosaltres ens falta només el carnet d'autobús. I clar, com jo les vaig liar una mica per lo de les opos, elles em van dir, doncs ara tu te'l treus amb nosaltres. Sí que és veritat que jo abans treballava amb autocars de monitora d'un col·legi i és veritat que sempre m'ha agradat conduir, no? I a vegades depèn de quins girs o quins carrers i s'anava dient als conductors, no, t'has de posar en aquest carril, si no és molt tancat i no giraràs i ens quedarem. I sempre em deien, ostres, amb el que t'agrada i tal, i que no et dona por i tal, per què no te'l treus, no? I sempre he tingut el run-run aquest de vinga, va. I quan m'ho van dir les meves amigues va ser com una aposta de dir, doncs vinga. I sí, me'l vaig treure i tal, vaig entrar a una altra empresa i després, quan va sortir la convocatòria, vaig presentar. Ser conductor o conductora comporta també portar una rutina molt específica en el vostre dia a dia, sobretot perquè s'ha d'arribar moltes vegades a temps al bus, perquè tens uns timings molt marcats. Explica'ns una mica, per exemple, tu, Alicia, quina rutina tens específica diàriament per anar a la feina, com t'ho fas? Bueno, més o menys ja calcules, depèn jo, per exemple, que vinc de la Pas del Llobregat, saps que en hores puntuals sempre hi ha les retencions. I llavors ja calcules més o menys estar almenys, jo m'agrada estar almenys mitja hora abans allà a cotxeres i tal, per anar allà amb més calma, d'agafar el cartró, trec el cafè, si saludes o xerres una mica amb els companys, i ja després vas a buscar-te el teu autobús, l'engegues, el revises i tot, t'ho prepares, perquè clar.
i ja mires tot. Sí que és veritat que la nit abans, per exemple, jo no tinc una línia, o sigui, la mateixa línia cada dia, jo cada dia tinc una, miro si ja té alguna afectació, si hi ha alguna modificació, llavors ho miro, per si de cas. M'agrada anar a lo segur. Sí. Molt bé. En aquest sentit, Faustino, ara que deia de preparar les rutes, com us ho prepareu per saber quina és la línia que et toca? Tens una preparació prèvia, entenc? Sí, bueno, jo parlaré de quan jo era suplent, que és el que li passa a la companya, que cada dia tens una línia diferent, no? Pues sí, busques el planell de la línia, o el que feia jo era donar-me una volta. El dia abans, em donava una volta amb un company i amb una llibreteta que portava... Anaves veient els punts clau, no? Sí, punts que agafava de referència. Mira, a l'estanc tinc que girar a la dreta, al quiosco tinc que girar a l'esquerra, coses així. Molt bé. I què és el que, d'una rutina diària de la vostra feina, què és el que més us agrada? Dins de l'autobús et refereixes? Sí. A mi m'agrada sentir-me realitzar quan ajudes que et pregunta gent, i és veritat que va molt despistada, no sap on va, i el poder-li ajudar. O dir, mira, sí, vingui amb mi, i després ha d'agafar una altra, saps? Es baixa en aquesta parada i en la mateixa pot agafar una altra. I som molt agraïts, no? I això és el que jo em quedo amb això. Molt gratificant. Sí, jo pràcticament igual. El tracte amb la gent m'agrada bastant. O sigui, com la companya també poder ajudar, sobretot a la gent gran, perquè nosaltres disposem d'un passatge, hi ha de tot, però sobretot gent gran. I gent que potser necessita d'aquesta ajuda, d'algú que el pugui encaminar a on han d'anar. I sí, és el que jo més m'agrada. Per fer la vostra feina, també teniu unes eines de treball que us faciliten la vostra jornada, com per exemple pot ser l'infoconducció. Com ho feu servir? A través de l'aplicació tens allà el departament, entre uns altres, la infoconducció, i llavors allà sempre pots mirar perquè ho pengen tot, pots mirar tant com les herramientes o si hi ha alguna cosa, els manuals dels vehicles, perquè hi ha vegades que, clar, portes un altre i dius, ostres, això com anava, on està aquest... O sigui, pots mirar i hi ha també les notícies, tot el que surten, perquè, clar, és que estan extens. És veritat que jo encara tinc a dia d'avui vaig descobrir moltes coses que no en sabia ni que existien. En grups així de WhatsApp que a vegades posen tal i dic, però que això... I és veritat que vaig a mirar l'aplicació i dic, doncs sí. És que encara vaig una mica així, soc novata, en aquest sentit. Ell tindrà més experiència, però jo encara vaig descobrint. Però sí que és veritat que hi ha vegades dic, ostres, això no ens han dit res, no. I és veritat que no, allà ho tens. Clar. A més, també és important dins de l'aplicació de Gent TMB un tema important, Faustino, que és la petició de servei. Entre altres coses, per triar la cotxera on vols treballar, per exemple. Sí. Com funciona? Com feu la petició? Mitjançant l'aplicació hi ha un apartat que tu pots demanar més o menys el que vols o el que necessites, perquè clar, a vegades necessites un horari, i si pot ser una línia, doncs la demanes. Per l'aplicació ho fas i pràcticament en poc temps ja tens una contestació de que ha pogut ser o no ha pogut ser. Però és bastant ràpid i directe. Molts companys i companyes que ara ens estan veient ja ho saben, però tots dos heu format part dels conductors i conductores del top 25 de bus, que és un acte de reconeixement per part de l'empresa als 25 professionals que durant tot un any natural no han tingut cap accident, cap sanció, cap queixa ni cap absència per baixa o accident. Què vau sentir quan vau rebre aquest reconeixement per part de TMB? Doncs jo la veritat és que
vaig al·lucinar. Primer perquè, clar, no ens deien res, o sigui, bueno, jo pensava que anava a una reunió d'aquestes de línia que fan o tal, i quan vaig veure a molts companys, a molta gent, a càmera, i jo deia, què està passant, no? I clar, quan ens van dir que érem els escollits així dels top 25, i clar, jo em vaig quedar en plan... que acabo d'entrar, o sigui, que entenc, perquè clar, ens anàvem presentant, no? I jo porto 20 anys, no? Jo 13, jo 15, jo tal, i jo deia, hola, soy la baby, porto 2 anys, no sé què faig aquí, la veritat, o sigui, no sé, tampoc mai en tots els altres llocs que he treballat, o sigui, m'he sentit tant, o sigui, és que et sents molt agraïda, molt especial realment, o sigui, jo aquell dia després estava super happy, no? Com deia. O sigui, no, meravellós, la veritat és que és d'agrair. A més, aquesta incertesa, no? Com deia, que no us diuen per què és i de cop i volta que et donin aquest reconeixement. No, a veure, jo me'n recordo, bueno, jo de les 3 vegades que s'ha fet, he repetit, la primera i aquesta darrera. En portes 2, eh? Sí. La primera, la veritat, clar, agafes una mica de por perquè, clar, hi ha una incertesa, no expliquen ben bé per què és, fins que pràcticament el dia que t'han citat el comandament que està allà a la cotxera et diu tranquil, que no és res dolent, tranquil, i aleshores et tranquil·litzes una mica, no? Per mi va ser, la veritat, un reconeixement que no m'esperava, no? Que sí que me van explicar que l'empresa volia canviar una miqueta el xip, de que només ressaltaven lo dolent i lo bo ho deixaven aparcat, no? I volien agafar d'això, de la gent que complia i que entraven al top 25, no? Fer-los un reconeixement i, bueno, bastant bé, bastant bé. Al final, rebre un reconeixement com aquest no és gens fàcil, sobretot en la vostra tasca, perquè teniu un servei, doncs, el que és de bus, que esteu a la ciutat de Barcelona, a l'àrea metropolitana, que conviviu no només vosaltres, sinó amb altres usuaris, amb altres elements externs. Quins elements tècnics teniu en el bus que us ajudin justament en la vostra tasca diària i que també, per altra banda, també mantenen una seguretat a vosaltres i al passatge que porteu? Teniu les càmeres, teniu Bueno, estan les retrovisors... càmeres, els retrovisors, després porten uns sensors. Quan veuen que hi ha algú molt a prop, comença a pitar, que hi ha vegades que pita perquè millor i dius, què hi ha, i a millor... O sigui, té la part bona, però hi ha vegades que pita i dius... Però, bueno, ja t'acostumes també, tu ja agafes les mides i tal, i és més, no per les mides de l'autobús, sinó tot el que envolta. Perquè, clar, mai saps el que pot passar, perquè ja som tants a la carretera, tants. Llavors que sí, sempre és molta ajuda, no? Tenir uns bons retrovisors que gràcies ja no t'has d'aixecar, sortir-te del bus, col·locar-lo, posar-te al seient, encara no, ara ja amb el botó va molt més ràpid. O sigui, i sempre això t'ajuda. Al final, per tot això és important els elements tècnics que teniu al bus, però sobretot també és important tenir una conducció professional. Bueno, ahora haremos unos pocos giros para comprobar la manera de que hay que hacer la maniobra, siempre controlando la velocidad, controlando laterales, retrovisores, calculando la distancia y que no haya ningún obstáculo que nos impida hacer dicho giro. Los coches articulados suelen tener mejor giro que los coches estándar de 12 metros, ya que la articulación permite ese giro y todo lo que se sortea con el eje central suele pasar de sobra el eje trasero. El coche de 12 metros rígido, el giro no es que no sea complicado, lo que pasa es que al ser rígido suele barrer más por la parte trasera en sí del vehículo y a veces es necesario incluso abrirse
un poco para realizar dicho giro. Bé, també afecta en el vostre servei, com hem dit abans, la convivència amb la resta d'usuaris. Com és Faustino, aquesta convivència? És dura, és una convivència molt dura perquè hi ha molts factors en contra. Okay. Sempre hem demanat nosaltres que el carril bus estigués segregat, però és una cosa que no hi ha manera. Si estigués segregat, ens estalviaríem bastant de problemes. Però, tenim el que tenim i ens tenim que adaptar a el que hi ha, i una manera és intentant conduir el més suaument, i la meva manera és sempre cedint, encara que tingui preferència, perquè sempre passa el mateix. Quan hi ha algú, el professional ets tu. I aleshores, per estalviar-te problemes, col·lisions, atropellaments, el que sigui, cedir, encara que tinguis preferència. Està clar que no és gens fàcil portar un bus i, a més, ja no només per tots els elements externs, sinó que també teniu una regulació i uns timings molt marcats de temps que heu de complir. És aquí on entra aquestes converses amb el centre de control de bus, amb els vostres companys, que us ajuden en aquest sentit amb la regulació. Sí, ens truquen, fan una fonia, i per exemple si hi ha algun tall o mira vas tard perquè pot haver-hi ja més retencions a el que sigui, clar, ja no hi ha res a fer. I llavors, ells mateixos et diuen, et regulen, mira, quan arribis al final o qualsevol cosa, treu cartells i ja t'ubiquen per poder un altre cop sortir. I si en canvi hi ha talls o tal, en el moment et diuen per on has d'anar, els carrers i tot, que has d'anar, si no saps bé la zona perquè no te la coneixes bé, no saps si el carrer, jo què sé, d'Aragó, et queda a 3 carrers o a 4, llavors ells et diuen, t'ajuden i t'indiquen. Va ser per al torn 6 de la línia 67. Hola, bona tarda. Mira, tenim tallat el carrer Villarroel aquí a la Cruïlla amb el carrer París per manifestació. Farem el següent, continuarem per la Diagonal i anem directament al carrer Balmes. Farem les parades alternatives que veiem pel camió. D'acord, Diagonal i Balmes, directament. Afirmatiu, sí. Vale, afirmatiu, gràcies. Bona tarda, bon servei. Igualment, que vagi bé. La regulació és un tema clau per assolir l'excel·lència en el transport públic a TMB i també a través d'aquestes converses entre els comandaments i les conductores des del bus per ja no només la regulació, sinó també resoldre qualsevol incidència que pugui haver en el servei. Va ser per al torn 6 de la 67? Sí, endavant. Bona tarda, mira, comunicar-te, ja tenim restablert La línia original, ja podem continuar pel carrer Villarroel, París, tot normalitzat. Vale, gràcies. D'acord, merci. Molt bé, moltes gràcies, bon servei. Bona tarda. Igualment, que vagi bé. Actualment, a més, també ha anat creixent molt exponencialment el percentatge de dones conductores. Per què creus i com encoratjaries també, Alicia, a les dones a convertir-se en conductores de bus? Crec que, a veure, és veritat que en el segle que estem ja tot és molt igual, la igualtat que hi ha i tot. I no només aquí, sinó en molts esports i tot, ja a les dones sempre se les veu més i a veure, és una cosa que t'ha d'agradar, és veritat, que la conducció, si ets dona, igual dona, home, el que vulguis, t'ha d'agradar el conduir, el conduir, el tracte amb la gent, perquè no és només el conduir, aquesta feina també és això, molt el tracte amb la gent, sobretot la calma, no? I sempre els dic que ho facin, que s'animin, perquè
de veritat, o sigui, et sents molt realitzada, o sigui, valenta amb tu mateixa, de dir, bueno, és com un repte personal, de dir, ostres, doncs jo també puc, perquè és veritat que anys enrere, o sigui, jo, per exemple, a l'altra empresa on era, que era molt més familiar, és veritat, el volum, érem dones, però el volum de millor de dones érem unes 12-15, amb 100 i pico de nois, clar, es nota, no? Però, bueno, també et sents... Jo sempre m'he sentit molt acollida amb tothom i em dona igual, no et miren de diferent manera. Sí que és veritat, a l'hora de conduir, la gent al passatge, moltes vegades, és veritat que m'han dit ole, tens narices, eres mujer, no sé què, i dic, vinga, gràcies. No, sempre hi ha, pues nena, condueixes molt bé, pues així m'agrada molt bé, tenia que haver-hi més dones. I et dona el valor. I sempre ho penso, tinc amigues així que em van preguntant i insisteixo molt dient que sí, tia, que te'l treguis, que ja veuràs que és guai. A més aquí, bueno, jo a TMB perquè clar, per mi ho vaig dir el dia de l'entrevista, és que és la mare de totes les empreses, no? O sigui, té un altre nivell. I sempre li dic que, vinga, va, que necessitamos autobuseras. Doncs res, no podem acabar amb millor missatge que amb aquest, així que moltíssimes gràcies Alicia i Faustino per haver vingut al podcast i sobretot per la tasca que feu tant vosaltres com els vostres companys i companyes de conductors i conductores de bus, que és una tasca brutal i que feu més gran al final TMB. I també a tota la gent, a la comunitat Gent TMB, gràcies per haver vist aquest podcast, aquest primer capítol, i ja sabeu, a partir d'ara, això sí, ben aviat tornarem parlant de més col·lectius i coneixerem molta més profunditat TMB, la nostra companyia, Transports Metropolitans de Barcelona. Moltes gràcies, fins aviat.